Acabem de veure el que són les Epupa Falls. Sí. Ara estem al mes d'abril. Està espectacular. Super exuberant. Fuà! És que cau aigua per tot arreu. Molt bé. Que bonic. És preciós, això, eh? Era molt empinat, no? Sí, sí. Molt, eh? Molt, hi havia molts pedruscos molt grossos. Sí, no, ja t'he vist. Que, bueno, de fet, quan he baixat corrent... Ja he vist que hi havia alguna cosa xunga. No és com aquí. Aquí, esclar, és finet. No, hi havia algun pedrusco. Suposo que d'algun pou subterrani del riu. Estava la barca. Que li tallaràs la llet. En la mateixa carretera és brutal la diversitat de paisatge que hi ha. Cuidao que tu no veus. Anem més a prop d'això, no? No. Bon ser aquí. xula avui, molt. Hem començat a les 9
9 del matí, són ara mateix les 2:30, hem parat a mig camí a dinar, hem agafat primer la carretera normal, diguéssim, però que era una pista, i després una pista 4x4, un track 4x4 que està senyalitzat aquí a l'Osma. Ens està agradant moltíssim, moltíssim. És unes pistes molt xules, hem vist estruços, hem vist antílops i a més hem vist un munt de poblets himba. Hem parat, hem parlat amb ells, els hem donat una mica d'arròs, una mica de pasta, ens hem pogut fer unes fotillos, molt amables. Molt amables. Volen saber on vas, i clar, com que no en sabem cap nom dels pobles, ens ho inventem. Diuen, aneu cap aquí, altres, sí, tant i tant. Sí. Aquí estan molt aïllats, és molt aïllat, però ens està agradant moltíssim. O sigui, en jornades com aquestes és per lo que venim a l'Àfrica. Sí. Pensàvem que aquest track seria una mica així entre muntanyes i tal, però que no hi hauria gaires pobles. Després tenim les jornades del mecànic, Que no ens agraden que no gens, ens agraden gens. però aprenem un munt de coses. Sí, la falta d'experiència ens ha obligat a aprendre, ens ha obligat a tenir la paciència necessària per poder seguir el viatge, perquè hi ha moments que te desesperes. Però la jornada d'avui és increïble, és que ens està agradant moltíssim, moltíssim. Està sent impressionant. Sí, hi ha molts himbas, molts. Nosaltres pensàvem que això era un tema que s'estava acabant, ja ho vaig comentar ahir. I després el paisatge és molt guai també. Molt xulo, molt sec, però molt xulo. Tenim una set que no us ho podeu imaginar. O sigui, si alguna vegada veniu a l'Àfrica, nevera, Aigua freda. aigua freda, un o dos termos per poder mantenir-la freda, Està fent uns clotaclocs, això. que madre de l'amor hermoso. Per on baixo? Bueno, pues una roda per allí. Diu, tiri més cap a l'esquerra. A poc a poc. I ara haver posat cap a la dreta. I ja està. Molt bé. La riada de l'hòstia. No, o sigui, no baixàvem ni el reductor ni en res. Baixat igual. Que clar, els frens fan la seva feina. Més a la dreta. Suavecito, molt bé. Vale, posa't cap a la dreta. A poc a poc. Vale. Que no giris, que hi ha una pedra aquí. Què? Que ara gira. Que hi havia una pedra molt gran, Gira molt aquí. És igual, no? no es pot fer res. Seguim la ruta, no? Seguim bé. Sí, la seguim bé, la seguim bé. És la ruta. Puja cap allà. Jo crec que ja està,
Ja hem arribat al campament, estem molt, molt i molt contents. Sí. Hi ha mosquetes, però estem supercontents. Avui el Pep s'ha portat superbé. Hem fet una pista que en principi semblava fàcil, però després s'ha convertit en una pista 4x4 molt complicada, seriosa, amb unes pujades i unes baixades que feien fredar, i hem hagut de posar la reductora perquè era un pedregar. Sí, hi ha hagut algun trosset de caminet que era superestret, amb uns pedrots supergrans, bueno, ja ho veureu a les imatges. Però bueno, molt contents, a veure... No s'ha trencat res i això és un èxit. Demà seguirem fent una miqueta més aquesta ruta i ja ens n'anem cap a la franja del Caprivi. Yeah! Hi. Hello. How are you? Fine. We live here. Vosaltres allà, no? Nosotros aquí. Ah. Hello. How are you? Fine. Garbage? What is it? Que guai, és la primera persona que ens regala alguna cosa. No sé si és per nosaltres. És per mi? Ah, ok. Thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you. Only cook and eat. Iya. Yeah? Gue nunggu kamu kemunyung. Okay. Pero kok ayo menyumun? My name is Noemi. Noemi. Oh, gue nale Noemi. Nale. Nale, Noemi. Noemi sendiri. Noemi suatu mate. ¿Cómo? Watiro mate. Waturo Mate. Yeah. Ah. Uau. Very people. And you? My name is Kali. Kali. Ah, easy. Manjuro Mate. Manjuro Mate. Ah, okay. Para. Que guai, això. Ah, vols que els hi donem una pasta? Claro, home. Perquè tinc una cada una. Pues sí. Què és això? Es pot posar aquí... Baby. Baby. Ah, és el baby. Això Ah, per aquí. Encara aquí aku penambang aku pot. Ah, que mono! Ah, Ay, kamu no. Que mono! que mono! Avui hem dormit acompanyats d'unes vaquetes. Tota la nit sentint com es bufegaven les ties. Això és una zona extremadament aïllada. O sigui, hauríeu de veure les pistes que estem fent per arribar fins aquí. Cap allà. No? Sí, té més bona pinta aquest plat. Ah, bueno, pots anar per on vulguis. S'ajunten. S'ajunta. Té més bona pinta. Bueno, això és el que passa amb el GPS, que t'envia per un lloc, però llavors tu mires a veure si s'ajunta, si no s'ajunta, i llavors escolleixes la ruta que més gràcia et fa. Si l'encertes l'endevines, Tu veus el primer tros i després no veus res. Abans miràvem amb el dron, però és que ara, com que el dron ja el vam estimbar, ja no el tenim. Bueno. Bueno, que passa que aquí sí que hi ha Roderes. roderes. Sí. Però a veure, la primera. Deixa'm entrar. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Territori Himba total. Sí, pel matí estàvem ja acabant d'esmorzar i ha aparegut la noia Himba que va venir ahir. Bueno, hi van venir elles dos. Ens van portar una carabassa de regalo, que això és la primera vegada que ens regalen alguna cosa. Hòstia, de veritat, quasi que em cau la llagrimeta. Sí, no, ja estaves al·lucinant. Estava al·lucinat. I els hi vam preguntar quants nens tenien i tot això. I avui ha vingut una amb el nen petit que tenia més mono. Bueno, ahir li estava fent la robeta que li estava cosint, no? Sí. La faldilleta aquella que porten.
Llavors hem estat amb aquesta noia i, bueno, doncs hem estat intentant comunicar-nos, no parla ni una sola paraula en anglès. Li hem dit si podíem anar a veure a casa seva i ens ha dit que sí, que hem anat cap allà. Penseu que la forma de viure dels Himba és simplement, o sigui, van descalços, la vestuari ja us ho mostrarem perquè tenim les fotos i tot això, i viuen en unes cases hiper senzilles, amb 4 pells i unes canyes. Com una mena d'iglú tapat amb pells. I ja està. I alguna vegada tenen com un sostre com de fang. Alguna vegada, però no tots. I ja està. Nosaltres creiem que són les dones del tio que hi deu haver allí, perquè nosaltres el tio no l'hem vist. No. Ens han dit que estaven por ahí, elles tenen el ramat de bens i alguna vaca, i llavors els homes pasturant les vaques. La comunicació és nul·la, per signes sí que ens enteníem, perquè aquesta noia era molt maca i molt espavilada, i a la que interactuaves una mica, doncs ella s'esforçava. Llavors ens hem pogut explicar alguna cosa, però clar, evidentment, amb signes, mímica i res més, de paraules ni una. I ara estem fent una pista, en teoria és una carretera, però bueno, com a mínim una mica principal, i està sent bastant complicada. Avui ens passarem tot el dia també conduint. Volíem arribar al Pugo. L'hauríem de passar, però perquè ja. També us hem de dir que aquí no hi ha cap problema per dormir per aquí al mig. Són supermacos. Sí, bueno, a part d'aquestes noies, aquest dematí ha passat una senyora pobra que tenia els ulls. Tenia com una infecció als ulls. Sí. Això d'anar al metge aquí... No és que vagin al metge, si han de trigar 5 hores a arribar. És admirable, O sigui, aquesta forma de vida, perquè és una duresa extrema. O sigui, és un clima... Mira, un altre poblet. És molt sec, molt. Fa molta calor i de nit fa fred. Però fred, Fred, hosti, sí, avui hem passat una... Fred que ens hem hagut de tapar... Amb el cobrellit i manta. Amb el cobrellit i manta, sí. Déu-n'hi-do la pisteta, tu. Déu-n'hi-do. Hem agafat ja la... Sí, hem agafat la principal ja. Aquesta és la principal. Què estem fent? Estem agafant en tota aquesta gent perquè volen venir al Pugo. Ara paren uns altres. La Noe està dalt agafant les coses. Allà ha parat un altre cotxe. I ara pujaran aquí. Molt xulo, però molt dur, tu. Molt dur. Avui ens hem fotut una pallissa, quasi 500 quilòmetres, però hem arribat ja a la franja del Caprivi. Xuli, Veieu, no? O Okavango. Què està fent la Noe? Pues una tanca de protecció per protegir-nos. Si pugen els hipopòtams, que això té pinta de que vinguin aquí a pasturar, no vinguin cap a nosaltres, simplement pasturin per l'altre costat.